Doncs aquí les tenen, són la Pipa i la Volca. Si vostès tenen gos o gossa, ja saben de què parlem quan ens referim al benefici emocional que aporten els gossos a les persones. Està més que demostrat i és per això que ara s'ha començat a fer un programa experimental amb teràpies assistides amb gossos que van dirigides concretament a menors d'edats que estan tutelats per la Generalitat de Catalunya. Amb aquestes teràpies es creen uns vincles molt forts entre els animals i aquests joves que ajuden a fomentar una actitud molt positiva d'aquests adolescents, de vegades adolescents que han pogut tenir algun problema, algun trauma emocional. Aquestes teràpies les ofereix la Fundació Affinity i avui per parlar-ne hem convidat a la Maribel Vila, que és responsable d'aquestes teràpies i que ha vingut, com veieu, molt ben acompanyada d'aquestes dues gossetes, la Volca i la Pipa. També és amb nosaltres el representant de la DGAIA, de la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, el Jordi Moner, i serà bo que ens expliqueu una mica com funcionen aquestes teràpies que tu, Laura, ja vas tenir oportunitat d'anar a viure i veure. Doncs sí, mira, ahir a la tarda justament ens van deixar assistir a una teràpia que fan al CRAE Joan Torres de Barcelona, que és un centre residencial d'acció educativa, on hi ha 20 places per adolescents tutelats i protegits que per diferents circumstàncies de la vida són joves que no poden comptar amb aquest suport familiar. La il·lusió que reflexaven les cares d'aquests joves amb els gossos, és que no tenia preu, perquè el programa Buddies consisteix en el fet que els joves fan d'ensinistradors d'aquests gossos. Són gossos molt ensinistrats, però ells fan d'ensinistradors. Home, molt ensinistrats perquè estan aquí com si coneguessin el plató de tota la vida. Mira quina cara, mireu quina cara. Són fantàstics. Per favor, la Pipa, és una preciositat. Ella està a l'espera que algú li digui alguna cosa. És guapa, és que se li nota que sap que és guapa. Doncs, a més, aquests gossos són gossos que alguns d'ells tenen experiències de vida, carros de vida similars. I la Volca és una bona persona, té cara de molt bona persona, molt bona gossa. Ara, quan vegis els gossos del reportatge, la veritat és que te n'adonaràs que tots són gossos tranquil·líssims. Doncs el que et deia, Helena, són gossos que en circumstàncies de vida complicades, són gossos a vegades abandonats, són gossos que ho han passat malament, i això fa que tinguin aquest vincle amb aquests adolescents i així els joves milloren la seva autoestima, les relacions socials, l'autocontrol, la tolerància a la frustració. Ahir era la 5a sessió i tant el director del centre com la tècnica ens ho van valorar superpositiu. El feedback que tenim ja des de la primera sessió és brutal. La situació, l'angoixa dels nanos les últimes setmanes ha baixat. Ells estan esperant cada dijous la sessió per poder fer el grup de teràpia i on poder ells, crec que sigui, com diuen ells, jugar amb els gossos. Darrere d'aquest joc hi ha el treball terapèutic que volem aconseguir. Arribar aquí i ens estan esperant. Vull dir, el primer dia va ser com, som aquí, vinga, preparem-ho tot, i a partir de la segona sessió, sobretot va ser això, arribar aquí, i ens estan esperant, i ja estan esperant amb candeletes què practicarem avui, què significarà això en les nostres vides, tenen aquesta disposició al treball, que és molt important, les ganes d'esforçar-se, les ganes d'aprendre, això és superimportant. Normalment a les sessions pot haver una temàtica destacada, com avui els cadells, però després passem a la part d'entrenament amb els gossos adults, que és una part que té una continuïtat sessió rere sessió, amb la qual ells segueixen treballant altres objectius, com són millorar la tolerància a la frustració, és a dir, quan ensenyes al gos a fer un exercici i el gos no respon a la primera, els primers dies hi havia més comportaments de ostres, frustració, tirar la tovallola, i a mesura que han anat passant les setmanes es veu com han après a seguir-se esforçant perquè el resultat és el que els reconforta i els fa seguir motivats a seguir aprenent. Concretarem un cas d'un nano que teníem on el seu moment actual era molt complicat. És un nano que ja per edat té 18 anys, és un procés que estem esperant el tema d'incapacitació. Era un nano que no tenia molt clar cap on anava, tenia moments de fugues, consum de tòxics. Des que hem començat no hem tingut fugues, el consum ha reduït, ha començat el procés del cas, la seva estabilitat emocional, sobretot perquè al moment que baixa aquesta estabilitat o aquesta dependència o aquesta inestabilitat es pot treballar amb el nano. És un cas, un exemple, la resta igual. Aquests gossos són tots particulars dels tècnics que formem part de l'equip de Fundació Affinity, viuen amb nosaltres. Sí, jo personalment en tinc 5. Sí. I és una bogeria, però és que jo crec que quan passes de 3 ja
ja no hi ha res a fer. En tinc 5 i en tindria molts més. El que passa que, clar, per feina, organització i espai, s'ha de tenir una mica de seny. Tinc la impressió que qualsevol persona pot viure situacions difícils a la seva vida, en aquest cas joves tutelats, per exemple, però si l'acompanya un gos, aquella situació de neguit, d'angoixa fins i tot, és menor. Sí, de fet, les teràpies amb animals es poden aplicar a qualsevol persona amb necessitats. Però, per exemple, la gent gran que viu amb un gos, jo sempre dic, no és el mateix veure... Oi? Sí? Què passa? Bueno, estem aquí. No és el mateix veure una persona gran al carrer... Ui! Ja està. Què està passant avui al plató? Que entra algú que no ens acaba de... Algú li mira o... Doncs no és el mateix veure una persona gran al carrer que veure una persona gran amb un gos. O sigui, automàticament podem parlar, tenim alguna cosa comú del que parlar. I una activitat, i una distracció, i una preocupació, i saben que han de tenir uns horaris que els han de treure a passejar, i moltes vegades això suposa que es troben alguna amiga, amic, que ja coneixen del parc i conversen, se senten més acompanyats també, fas relacions... I a més aquest vincle és instantani, perquè com comentaves en les teràpies aquestes que vam fer quan nosaltres vam marxar, vosaltres vau aconseguir amb els nanos que us diguessin coses que porten mesos allà i que no han tret mai de dins, no? Sí, ahir quan després de tot el jaleo de les càmeres i tal, evidentment ens vam quedar amb els nanos, no? I llavors parlàvem concretament ahir dels cadells, doncs de quan es tenien que separar de les mares. Hi va haver un dels xicots que ell va dir, ostres, és que és injust que els abandonin alguns gossos, no? Que les mares els abandonin. A partir d'aquí els educadors van començar a tirar del fil i van poder parlar d'aspectes personals, cosa que no havien aconseguit, ens va dir la psicòloga, ostres, portem 7 mesos amb aquest nano i això no havia sortit. I un gos té aquest efecte canalitzador o que treu la part emocional que ens permet treballar, i sobretot a l'equip terapèutic, que és el que fa la feina, principalment. Jordi, com explicaries aquests beneficis que porten els gossos, aquestes dependències emocionals dels joves amb els cadells? Bueno, els beneficis salten a la vista. Quan hem entrat aquí tothom estava més pendent dels gossos que no pas de ningú més, no? Però sobretot hem de tenir present de quina població estem parlant. Estem parlant de nens que estan ingressats en centres residencials d'acció educativa, estem parlant de nens que han hagut de ser separats dels seus pares per circumstàncies diverses, sobretot perquè han patit situacions de maltractament, amb més o menys intensitat, i per tant que tenen unes necessitats i unes mancances que el centre els hi pot proporcionar, però en definitiva un centre no és una família, i el que aporten aquests gossos pel que fa als nens sobretot és aquest vincle, aquesta possibilitat de treballar aspectes que a nivell verbal costa molt d'afrontar o que a vegades no s'arriben a resoldre, a través dels gossos, que en definitiva és una teràpia instrumentalitzada, diguem-ne, a través dels gossos, permet que puguis treballar aspectes emocionals que d'una manera parlada els és molt més difícil de... Quina continuïtat té la relació entre aquests joves i un determinat gos? Bueno, aquest és un aspecte que tindrem que tractar perquè, per exemple, costa que s'obrin, sobretot els estranys. Si nosaltres el primer dia érem estranys, una mica inclús l'ambient era cap als gossos va ser immediat, la reacció va ser anar cap a ells, abraçar-los, donar-los batons, però nosaltres una mica, bueno, som adults, els adults els hem fallat moltes vegades i per tant què hem vens a explicar. En canvi, ara ja tenim també nosaltres un vincle, gràcies a ells, segurament no té a veure amb nosaltres, però sí amb els animals. I, per exemple, hi ha molts nanos que a la sessió anterior van començar a preguntar, bueno, i això quan s'acaba, però puc continuar i et seguiré veient i què puc fer? Llavors és una cosa que parlàvem amb el director ahir, de veure com intentem poder canalitzar o poder donar-li una continuïtat, sobretot amb aquests nanos, potser amb col·laboracions a protectora o amb altre tipus de servei social, perquè tinguin contacte o continuïn tenint contacte amb els gossos. La Volca i la Pipa, en el seu moment, van ser gossos abandonats? Sí. Quina és la història d'aquestes? Sí. No en el cas de la Volca, la Pipa la van trobar en un contenidor. Mare meva. Pobreta. I això és una història que jo moltes vegades faig un exercici, sobretot al principi, i pregunto per què creieu que la Pipa va acabar en un contenidor? I moltes vegades el que ells expressen són el seu passat, no? Perquè potser es va escapar o perquè la pegaven, o es va perquè als vespres bordava o perquè feia coses, i és molt impressionant perquè immediatament es veuen una mica vinculats. Ostres, la seva experiència és la meva experiència, no? Llavors va molt bé tenir gossos que, a part que l'hem pogut recuperar, que ells es puguin sentir vinculats.
La Volca, en canvi, és una gossa que va ser criada per la Fundació 11, tenia que ser un gos pigai, bé sigut un gos pigai extraordinari perquè té una capacitat de treball increïble, però no va passar les proves mèdiques i mai va arribar a l'escola. Per què? Què li passava? Bueno, té un problema muscular, bueno, es diu, no muscular, és osteocondritis, i això els hi fa que Justament la Pipa ha marxat i s'ha enamorat del Carles, el nostre regidor, que ja feia estona que estava jugant amb ella des de la distància. Sí, però són això, són molt sociables, els encanta la gent i va saludar-la, i a nosaltres ens sembla estupendo. Doncs la Volca la vaig adoptar en 18 mesos i vaig començar l'ensinistrament. També té, és un perfil diferent, però tenim gossos de tot, des de gos de criador fins a gos abandonat i maltractat. Sí, de fet, ahir hem vist en les imatges que va venir un cadellet de només 2 mesos, en Galet, que ens va enamorar a tots, i en 2 mesos ja feia cas, ja estava ensinistrat. I a mi el que també em sembla molt interessant, Jordi, és que aquest programa, de moment, només l'heu fet amb 2 centres, amb un centre de nois, de nens petits i amb un centre de noies, aquesta és la tercera. Però això es podrà dimensionar, que arribi a tothom? Esperem que es pugui dimensionar. Ara per ara, el que hi ha és un conveni amb la Fundació Affinity per poder impulsar aquests projectes com a projecte experimental. Esperem que sí. De fet, el que ens interessa sobretot és valorar quins beneficis reporten i si aquests beneficis tenen continuïtat en el temps. En definitiva, això és un procés terapèutic, no hem d'oblidar-ho, és a dir, és una activitat que es fa amb gossos, però és un procés terapèutic. El que ens interessa és que els nens puguin treballar aquells aspectes deficitaris que amb els gossos es pot treballar d'una manera molt més efectiva, més ràpida, però sobretot el que ens interessa és que aquest treball sigui persistent en el temps i durador i ho puguin integrar sobretot el que són les seves competències, sigui un bagatge que es puguin emportar quan siguin adults per afrontar situacions que la vida els anirà presentant. Es crea dependència fins al punt que algun d'aquests joves vol aquell gos i no un altre, i per tant a vegades es fa difícil de contentar tothom. Sí, de fet, quan arribem hi ha nens que immediatament agafen a la Pipa o agafen al Bau. El que passa és que nosaltres ho expliquem des del primer dia. Aquests gossos marxaran, vull dir, també forma part del programa, les despedides, el saber crear vincles normalitzats i després, doncs, potser ens veurem un cop cada 3 mesos, però és una cosa que els expliquem. De totes maneres, el vincle és el que ens dona eines per poder treballar els aspectes terapèutics. Per tant, ens interessa que es creï aquesta afinitat amb la Pipa, amb la Volca o amb els altres gossos de l'equip, que ja vas veure que eren moltíssims. I segurament molts d'ells acabaran sent ensinistradors de gossos. Bueno, sí, no. No ho dic perquè sí. No ho vas veure ahir, no? Que alguns ja t'ho deurien explicar. Sí. Molt bé, escolta, ha estat molt interessant que ens hagueu volgut traslladar aquesta experiència tan bona per joves que són tutelats per la Generalitat de Catalunya. Moltíssimes gràcies, Jordi i Maribel, i també a la Volca i a la Pipa, que s'han portat molt i molt bé. Sembla que fins i tot no volen marxar del nostre plató. La Volca ja dorm. La Volca ja dorm, la Pipa s'ha amagat sota la taula.